Soc la Cristina, de Zenna Interiorisme Slow, i en el nostre estudi ens dediquem a crear reformes per a espais, tant siguin de vivenda com comercials. I avui teníem moltes ganes d'ensenyar-vos una de les nostres últimes reformes. Soc de l'opinió que els espais s'han d'adaptar a nosaltres i no nosaltres als espais. És per això que el mobiliari dissenyat a mida és perfecte per complir aquesta funció. Hem realitzat un moble molt gran a mida per complir les funcions que nosaltres volíem que tingués a cada espai. Com per exemple, quan arribem per la porta de l'entrada, poder tenir un espai d'emmagatzematge per totes les jaquetes i també per mascaretes, sabates i bosses. Per tapar l'entrada d'aire fred de l'entrada, el que hem fet és dissenyar aquesta porta a mida, que està feta amb fusta xapada de roure, que hem imitat a l'altra banda de la paret. Què ens permet això? Doncs poder mantenir aquí darrere un espai d'emmagatzematge amb prestatgeries molt gran i, a part, la mateixa dimensió és la que ens ocupa l'espai de pas. Una de les preocupacions dels clients era no tenir suficient emmagatzematge a la zona del menjador. És per això que, a més de tota la prestatgeria que ara mateix tenim aquí amagada, vam crear aquesta sèrie de calaixos i portes per poder guardar dintre tant totes les coses relacionades amb la televisió i que hi van connectades i així no veiem res perquè tot el cablejat ens passa per la part de darrere i és molt més fàcil netejar la superfície, com guardar-hi jocs diversos, caixes per manualitats, etc. A la zona de la sala d'estar hem instal·lat una il·luminació una mica especial. Tant en els ulls de bou com en el LED que dona la volta a tot aquest cortiner d'aquí són regulables en intensitat i així el que fa és que ens permet tenir un ambient amb una llum molt més baixada, per exemple, per poder mirar i gaudir d'estones de cinema amb la família. Una de les indicacions de la nostra clienta és que no volia que el mobiliari de la seva cuina fos en color blanc, volia que destaqués una mica. Llavors el que vam fer va ser buscar una tonalitat que fos càlida però que defugís totalment del blanc. Per això vam escollir aquest color, que és un to argilós. El disseny d'aquesta cuina l'hem fet de la següent manera. Hem instal·lat una península amb la zona de rentat i la zona de cocció amb una gran barra perquè la família pugui esmorzar aquí. A més, a la part de darrere, tota la zona de columnes, hi hem integrat un frigo amb congelador, una zona d'emmagatzematge de menjar, el forn i el microones que està aquí dintre i després un dels elements més desitjats i demanats últimament en les cuines que dissenyem, que és una zona d'esmorzars, que la tenim aquí amagada. Recordeu que a l'inici us parlava que teníem dues portes simètriques. Una ens dona pas a l'entrada i l'altra és aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí ens dona pas a una zona d'emmagatzematge tant de menjar com de neteja. Una de les coses especials d'aquestes dues portes és que tenen integrat en elles aquest tirador que dona la volta i es veu tant per un costat com per l'altre. Espero que el projecte d'avui us hagi agradat. Ja sabeu que si voleu veure més imatges sobre els nostres projectes us podeu dirigir tant a Instagram com a la nostra pàgina web, estudizenna.com. Fins la propera!